Arlet, Roda, heu vist a quin poble més bonic estem avui? Sí. Saps com es diu? A Peratallada? Molt bé, estem a Peratallada. I aquest és un dels pobles que es considera medieval, en el conjunt de Catalunya. I ara que dic medieval, Roda i Arlet, penso que aquest és un bon lloc on interpretar la llegenda de Sant Jordi, ja que aviat celebrarem la Diada. Què us sembla? Bé. La llegenda de Sant Jordi va passar a un poble medieval com aquest, on ens trobem avui. Fa molts anys, diuen que al voltant del poble hi havia un drac ferotge i terrible, que tenia les facultats de caminar, volar i nedar. I també tenia l'alè pudent, que des de molt lluny enverinava l'aire i produïa la mort de tots els qui la respiraven. La gent estava d'allò més atemorida. El drac tenia molta gana i al poble van pensar que una bona manera de que no se'ls mengés a tots d'una seria fent un sorteig cada dia entre el veïnat de la vila per veure qui es convertiria en el sopar del drac, esperant que així deixés de fer malifetes a la zona i estigués ben tip i content. El sorteig el faria cada dia la mà innocent de la princesa, filla del rei. Jo seré la que faré el sorteig a diari. Jo us diré qui s'ha d'entregar al drac. El primer dia, la princesa va posar la mà dins d'una cassola que portava tots els noms del veïnat i el primer que va sortir va ser el seu. Ningú del poble s'ho podia creure, però aquella havia estat la sort i calia entregar-se, tal i com havien acordat. Mentre la princesa caminava cap al bosc per presentar-se i entregar-se al drac, va aparèixer un cavaller de la zona. No, princesa, tu no hi aniràs. Abans jo derrotaré el drac, perquè ni tu ni ningú hagi d'entregar-se mai. El cavaller, amb molta valentia, va anar a trobar el drac. La princesa hi va anar al darrere per aturar-los, però el cavaller anava decidit a lluitar contra el drac. No te'n sortiràs, drac. Acabaré amb tu, perquè el poble no es mereix viure amb por. El cavaller, esquivant les flames i poders del drac, va aconseguir ferir-lo, clavant-li la seva espasa sota l'ala esquerra, on s'ubicava el cor del drac que va començar a sagnar. La princesa va apropar-se a ells dos. Que valent! L'has abatut! És mort! Sí, és mort! I de sobte, de la sang que brollava del drac, van començar a sortir roses. I aquestes roses te les mereixes tu, perquè tu eres la valenta que es disposava a entregar-se al drac. Crec que ara podem tornar amb la resta del poble. Així li explicarem a tothom el que hem viscut. Junts van tornar al poble sobre el cavall i van celebrar amb la resta que el drac era mort, la princesa era viva i tot el poble alliberat, perquè mai més haurien de fer cap sorteig ni pensar en el drac ferotge. El cavaller Sant Jordi és el patró de Catalunya i és el 23 d'abril. Així és. Des del 1929, a Catalunya, celebrem el Dia del Llibre, la Lectura i la Cultura. De fet, Arlet i Roda, el dia 23 d'abril es celebra el Dia de l'Amor a Catalunya. Hi ha un intercanvi de roses i llibre entre les persones. Bona Diada a tots. Feliç Sant Jordi. No us oblideu de regalar llibres i roses.